Hola, la nostra normalitat és parlar el català. Com és la meva normalitat, jo sempre faig servir el català, independentment que després pugui utilitzar qualsevol altra llengua de les que conec. Però al meu país parlo el català. I quan dic al meu país, dic de Salses a Guardamar i de Fraga a Maó. Què hem de fer els catalans? Doncs, per normalitat, per la nostra normalitat, parlar el català, mantenir el català. I després per dignitat, perquè és la nostra llengua. I no anem a admetre que de fora vinguen i de casa mos trauen. Doncs això vos dic i vos anime, que mantenim el català, que hem de mantenir el català arreu del nostre país. Perquè és la nostra normalitat i perquè és el nostre dret. I perquè, a més, tinguem en compte que el català, doncs, si no fem això, doncs no acabarà malament. Però a banda de tot això, per la nostra felicitat, per estar normals en nosaltres mateixos, doncs hem de fer servir el català. Mantenim el català. Jo mantinc el català.